jugàvem al carrer. Avui, els nostres fills ho poden tornar a fer. A la Vila Olímpica, els pisos de l'èxit. Pisos envoltats de parcs i jardins, de passejos i avingudes. I tot a 4 passes de la platja. T'imagines un pis amb un bany com aquest? T'imagines sortir a passar pel port abans d'anar a dormir? T'imagines fer footing sense respirar fums? T'imagines com ha de ser de fantàstic viure a la Vila Olímpica? Els pisos de l'èxit. L'èxit d'uns equipaments i uns serveis pensats de cara al futur. De poder comprar de tot sense sortir del barri, des del pa de cada dia fins a la corbata del dia del pare. De tenir tots els petits plaers al costat de casa, des de la copa al bar de la cantonada fins al sopar amb els amics. De practicar tots els esports, des del futbol sala fins al bàsquet de més alçada al poliesportiu. L'èxit de viure com no s'ha viscut mai a Barcelona. I a 5 minuts de la plaça de Catalunya. La Vila Olímpica és la nova Barcelona del futur. Per decidir-te a viure en un pis de la Vila Olímpica, només has de fer una cosa: pensar una mica més en els teus fills. Vila Olímpica, els pisos de l'èxit. Els pisos que ja pots veure, tocar, comprovar i escoltar.